Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Tornem a l'hora del cafè, hem canviat l'hora, la temporada passada fèiem aquest espai a les 11, ara l'hem passat a les 12. En part també perquè ara les biblioteques ja obrim i clar, abans ho fèiem a porta tancada, ara ho fem a porta oberta i a aquesta hora ens anava millor per les visites escolars. L'hora, que ara jo ja no sé cafè, dic, bueno, cafè a aquesta hora és una mica tard ja, però jo No, ara hem de fer el vermutet, hem de fer el vermutet a aquesta hora, eh? crec que Hauríem sí. de dir un vermutet amb el servei local de català ja, Un Perquè de català, sí. I res, que començàvem aquesta nova temporada, tenim aquí un munt de dubtes, Marta? sí, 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 sí. El primer que farem serà el que vam posar al cartell. Quan algú et diu, ui, és que digue'm alguna cosa ràpid perquè tinc l'agenda molt apretada. Sí, sí. Què? Mare meva. Primer ja que si t'ha de dir algú, ja anem malament, Perquè seria, doncs, dir-te alguna cosa. I l'agenda, en realitat, l'agenda el que està és està atapeïda d'informació, de feina, però no apretada. Apretada és una cosa que s'apreta, no? Que es contreny, que es queda més contreta d'entrada. Haig de dir, de totes maneres, que esclar, jo estic veient, no sé com ho veus tu i no sé com ho veuen les persones que es connecten amb nosaltres, que en aquests moments, doncs, com que hi ha una miqueta d'alarma, no? En el sentit ja no és que s'estigui fent un mal ús d'alguns termes que també, sinó que el problema és que no s'està fent ús de la llengua. Llavors jo, d'entrada, abans de començar, si et sembla, Sí, sí. convidaria a tothom que realment el parli més bé o el parli més malament, el català l'ha de parlar. Aquesta seria la màxima, d'acord? Llavors, aquest primer dubte que m'estaves ara plantejant, jo voldria explicar que és un de tots o de moltíssims dubtes que planteja una pàgina que hi ha a Instagram, que es diuen Parla el català, d'acord? Després a El busquem, a l'explicació. l'Instagram el busquem Marta així, no? Tot seguit. Parla el Sí, català. tot seguit, tot juntet, busques Parla el català, però és que pensa que hem agafat aquest com a exemple, és a dir, ara comença a proliferar a l'Instagram, al Twitter, espais, justament per dir, ei, alerta, fes-ho i fes-ho bé, no? Perquè justament amb el que ens estem trobant és que els percentatges d'ús de la llengua són una mica escandalosos, d'acord? I llavors hi ha com un relax en el tema. Va. I per tant, Crec que una vegada ho vam recordar ja la temporada passada, però a mi m'agradava molt la campanya aquesta de Parla sense vergonya, no? Parla, si sí, la t'equivoques, de la torna a taca, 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 començar. taca, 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 la queta, no? Sí, perquè era molt optimista en aquest sentit, no? Que de vegada, bueno, si alguna persona diu, és que jo no parlo gaire bé o dic moltes paraules, parla, no? Que... Sí, sí. A veure, mira, l'espai aquest que t'estava dient de l'Instagram i que el recomano a la gent, és un espai molt, molt amè. Mira, ells cada dia fan un requadret així groc, és molt visual, no? Perquè et diu, això no és així, pam, et posa com una creueta, és així, clic, clic, és un vis d'aquests, no? I llavors analitzen coses com aquesta que estàvem dient, no? Et diuen, no, tinc l'agenda molt apretada. Sí, tinc l'agenda molt atapeïda, no? Bueno, el to el poso jo, Vull dir, jo quan... el to del... T'imagines així. D'acord? I, O, per exemple, amb aquesta de l'apretar, no? Diu, aquest matí, un dels exemples que posen, diu, aquest matí anàvem tan apretats al metro, doncs no. Aquest matí anàvem tan atapeïts, també, al metro, no? I després, bueno, ara ja seria una altra, no? Perquè és que cada dia tracten un tema. La frase aquesta, ande yo caliente y ríase la gente, no? Per exemple, ande yo caliente, fan una barreja, analitzen paraules que estan mal utilitzades, però molt gràfic, és molt senzillet de veure-ho. És a dir, una persona que digui, hosti, mira, vaig a mirar-ho, és molt visual, no? et sembla, Doncs Marta, si
com que tenim Anem fent, no? Sí, com que tenim un recull d'aquest perfil d'Instagram, que hem fet com una mena de recull d'expressions o paraules, Sí. jo et dic una i tu em dius la D'acord. primera, ¿vale? Perfecte, Una y perfecte. una. Has dit la de ande yo caliente y a la gente, que l'has Sí que comentat, no? aquesta és allò que ha dit tic-tac, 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 com la dirien? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Ells donen l'opció de panxa plena, no té pena. Però segur que potser n'hi ha alguna altra. Vull dir que si algú s'arrisca a deixar-nos caure alguna expressió que sigui semblant, endavant. Endavant. D'acord? Una, em dóna grima veure això. Quina grima. Sí, sí, m'esgarrifa. En català hi ha l'expressió esgarrifar-se, no? Uf, és que m'esgarrifa molt, veure això. I quina Ja sé. angúnia, no? També, Marta? Digues? I també, o quina angúnia, no? O O quina angúnia, sí. Sí, sí, una cosa així, Vale. sí. Conec un atajo, però no hem de donar tanta volta. L'atajo, d'entrada, és una drecera, d'acord? Vas més dret, vas més directe de cara al camí. Per tant, l'atajo, aquest, és una drecera. Per tant, l'única cosa que hauríem de fer és substituir atajo per drecera, sí? Vale. Per si les mosques. Jo per si les mosques faré això. Sí. La veritat és que aquesta està bastant estesa, o sigui, és molt difícil no dir per si les mosques, d'acord? Perquè sembla que ja l'hem incorporada, però tenim l'expressió per si de cas. Ells també t'ho deixen així, t'ho diuen molt gràfic, no? Per si les mosques, no, per si de cas. Tens la possibilitat de dir, això ho faig, mira tu, per si de cas, d'acord? Ara a tal company li ha donat per riure tota l'estona. Bé, el donar, és que el verb donar tela, ni donem, clar, ni donem classes, ni donem petons, o sigui, és que fem classe, fem petons, tot això, i per tant, li ha donat per riure, en aquest cas no és li ha fet per riure, vull dir que el donar i el fer no, és que, mira, ara li ha agafat per riure, no? Seria més nostrada aquesta expressió, d'acord? Per jugar a futbol, o li ha agafat... Ara li ha agafat per jugar a futbol, tu mira, sembla el cul del Jaumet, no? És a dir, saps? Sí. I si mirem una cosa, dic, bueno, jo a ojo crec que a ojo, Sí. a ull, jo no he sentit aquestes coses. No, tu si fas una cosa a ojo, és que no... A ojo més o menys és no sense mirar prim, no? No miro... Perquè si ho volguessis... Si volguessis mirar prim, miraries els grams que pesa una cosa, per exemple, o, saps? O el volum que fa. Però si ho fas sense aquest a ojo, és que no mires prim. Per tant, sense mirar prim. Seria. Jugar a l'escondite. Oi, el món dels jocs és un altre món, també, que tenim els noms així castellanitzats. Però l'escondite és el fet i amagar, de tota la vida. De fet, escondite és amagar-se, no? Esconder-se. Per tant, és fet i amagar. Sí, sí. Si algú té una altra manera de dir el joc, perquè també hi entraríem en un altre tema, i és que pot ser que ens escolti algú que tingui una manera dialectal de dir els jocs, també. I és molt interessant, això també. Mira, justament ahir, vaig estar en unes jornades que es parlava sobre la terminologia en el món de la meteorologia. I va ser molt interessant perquè hi va haver una taula rodona amb els presentadors de l'Espai del Temps del Telenotícies i hi havia el Molina i hi havia la Mònica Usar, que ho fa a la ràdio. No? I deien una mica, i hi havia una altra persona que també ho fa a les Terres de l'Ebre, i llavors parlaven dels mateixos termes amb la riquesa, no? I que ells moltes vegades es troben fent les notícies i que han de donar alguna opció en algun terme que, saps? Perquè el Molina era molt interessant, que deia, jo vaig anar a estudiar a la universitat i em van dir, huracans, res, clar, no n'hi ha, però és que ara sí que n'hi ha. Per tant, saps? És a dir, tot és molt ric i molt divers. I llavors, si algú obre una capseta, no? En el món dels jocs, que és tan ric, té altres maneres de dir-los, endavant. Com m'enrotllo, No, però molt interessant, Marta, pots enrotllar-te. Aquesta sudadera, m'encanta. Ui, te'n recordes d'aquesta que ja l'havíem tractada en el... Sí, algú se'n recorda que sudadera és que perquè estàs sudando, i en tot cas és dessuadora, no? És a dir, el que fa és xuclar una mica la suor, no? Sí? Dormir
el que es diu en castellà, avui he dormit a pierna suelta. Ja m'agradaria a mi, amb aquest insomni que tinc, Però... Sí, en tot cas, aquí podem... suposo que hi ha més opcions, no? Ells, l'opció que donen és dormir com un soc. La veritat és que sí, seria una opció molt bona, Dormir com un soc. Sí. L'apuntem. Sí. Li vaig dir a palo seco. Així. Hòstia, aquesta ens agrada, per això, a palo seco, no? Sí. Sí, quan una... Palo seco queda una mica rara, però... Quan una cosa la dius així, a palo seco, la dius ras i curt. És a dir, pam, tal com sona, no? O tal com raja, seria. Seria una opció. Li vaig dir ras i curt, sí. Posar-se de cuclilles. Algú li sona la gatzoneta? La gatzoneta és la manera... Estem encantats de sentir-te cantar, No, cançoneta no, gatzoneta. Pensava que ara t'anaves a posar a cantar, diu, No, l'expressió és a la gatzoneta. Costa, Costa, perquè... perquè... Aquesta no em sonava. Sí, doncs la posició aquesta de cuclilles és a la gatzoneta. I de fet... Aquesta sí que la dic jo molt malament sempre. Ai, aquest bitxo, m'ha picat un bitxo. Sí, bé, el bitxo existeix perquè és allò aquell... És per menjar, allò que pica tant, d'acord? Però en tot cas, un bitxo, un bitxito, els bitxos que piquen, els bitxo, quin bitxo, no? Sí, bueno, insectes són insectes, però vull dir, una bestiola, no? És a dir, la frase que ells utilitzen és aquesta, diu, em sembla que m'ha picat un bitxo al turmell, no? Doncs em sembla que m'ha picat una bestiola al turmell. Seria perquè el bitxo és el que menges i et pica tot arreu després, no? I si ara aquest cap de setmana agafo una pel·li de la biblioteca, la començo a mirar i dic, aquesta pel·li és més sosa? És que n'hi ha que són soses, no? Sí. Ells donen l'opció que sí, és interessant, que la pel·lícula no té ni suc ni bruc, no? És a dir, és una expressió bastant més nostrada. I ja que, com també es deia ahir a la xerrada, val la pena tenir una llengua una mica més... Bé, això és fraseologia, però vull dir una llengua elaborada, no? Una llengua tècnica i tal, perquè sabeu que hi ha el Centre de Terminologia de Catalunya, que elaboren els termes en funció dels termes que van arribant. Van arribant molts neologismes i sobretot en el món de les telecomunicacions i tot això, d'acord? Ara m'he anat d'una cosa a l'altra, però en el sentit que jo sé que el terme sosa està molt estès, no? La pel·lícula, oi que és sosa, oi que és sosa. I hauria de ser... M'ha quedat soso, aquests macarrons, o no? Sí, hauria de ser amb dues S, si realment, perquè no és sosa, mira que sosa, no, mira que sosa, no? I jo sé que està molt estès, però l'expressió no tenir ni suc ni bruc és molt xula, també, d'acord? Qui avisa no és traïdor. Sí, doncs mira, qui t'avisa realment no et vol mal, perquè si no, no t'avisaria d'entrada. Per tant, una persona que no et vol mal no vol trair-te. Per tant, aviam si ens en recordem, no? Qui t'avisa no et vol mal, no? M'agrada també aquesta, sí. Sí. Les nostres cases, per dir alguna cosa, el terreny està separat per una valla. Sí, les valles, en general, és que no. O sigui, valla és castellà. És una tanca, d'acord? Una tanca. I el verb entenc que llavors és tancar. Fer un tancat, ballar l'espacio és fer un tancat. Per tant, és tancar. Sí? El zumbido de les abelles. Sí. Sí, les abelles el que fan és... I això és un bronzit, que de fet... D'acord? Ja ens va bé perquè té la Z aquesta sonora, no? El bronzit. A veure si ho podem associar i la gent es pot en recordar, no? Sí, aquesta m'agrada molt, però jo la dic sempre com a la meitat. Estic enmig d'una discussió que dic, bueno, és que al final cada palo, i em quedo així, cada palo que aguante su vela. Sí. Mira tu. Cada palo.
Sí, perquè penses, a veure què vindrà després. A mi em passa a vegades amb les frases, les deixo a mitges i penso, com acabava? Espera't, no? Sí, però en aquest cas és que cadascú carregui el seu humor, tu, saps? I de fet ells trobo que està molt bé perquè donen aquesta opció. Cadascú que carregui el seu mort, Molt que ja en té gràfic. prou, no? Cadascú que Sí. carregui. Per cert, a propòsit d'aquesta, cadascú carregui el seu mort i tot això, l'altre dia va sorgir en un correu electrònic, justament de la Gisela, de la directora de la biblioteca, que deia, ostres, l'expressió mátame camión. I jo no sé si tu vas estar alerta amb Sí, aquest... Sí, o sigui, que tu no la coneixies no, i no, no, és a dir, es diu molt. Bueno, es diu molt, no sé, jo sí que la tinc molt sentida, que és com, et diuen una barbaриtat o és una cosa que és com molt estranya i dius, mátame camión. És com, oh my god, en anglès, no? oh Déu meu, ja, Sí, d'acord, d'acord. Bé, va en aquest sentit. Bé, jo la obro, deixo la porta oberta per si algú ens pot... Perquè jo el que sé és que és un títol d'una cançó, vull dir, Mátame Camión és una cançó. No em posaré a cantar-la, no en tinc ni idea, però sé que és un títol d'una cançó. Però no l'havia sentit, aquesta expressió. Si algú té propostes, també que ens les faci saber, i perquè tant. pot haver-hi altres maneres, no?, d'expressar això. Sí, sí. Segur que sí, segur que n'hi ha. Eh, aclarar aquest dubte. Estem aquí per aclarar, estem aquest espai, el cafè, Sí, el vermut o com li vulguem dir ara, està aquí per sí. aclarar dubtes. Aclarar Sí, dubtes? de fet és aclarir-los, eh? Sí, Pots aclarir un dubte, però aclarar és... No? clar, més clar. Sí. Eh. Bueno, doncs ara amb això jo crec que ja faríem Sí, jo d'aquest... el que en tot cas et comento, com deia abans, que a la xarxa es pot trobar molta teca d'aquesta. Una gent és aquesta, la gent del parla el català. Jo recomano que els busqueu així, tot juntet, eh? Ai, parla el cat. No, no Parla, el català, parla el parla cat. el cap. Vale. Parla el cat, d'acord? En aquesta mateixa línia hi ha hi ha una gent a Twitter que es diuen Easy Catalan. No sé si els coneixeu, jo els he descobert així perquè a vegades em passejo per les xarxes a veure què hi ha, i també he vist que tenen una certa traça, no? No sé ni qui són, eh? Ells parlaven ara, per exemple, deia, molt gràficament també, no diguis aplastar, digues esclafar. I molt, molt actual, perquè la frase que feien servir d'exemple era vas veure com la lava del volcà va esclafar tots els edificis, no aplastar, saps? Bé, per exemple, és com per buscar-los. Es Com es diuen deia aquest de Twitter? Easy Catalan, en anglès, EASY, amb Y, Easy Catalan. A més, el nom està molt bé perquè qui ho vulgui buscar en anglès, no, pum, ho trobarà i està bé. Val, doncs apuntem D'acord? aquests dos perfils de xarxes socials per posar-nos al dia. Ara, una part que va agradar molt la temporada passada, que era com expressions d'on venien, no? I hem apuntat una per aquest programa, que és l'expressió caixa o faixa. Sí, de fet, aquesta expressió, sí, jo recordo que ja en vam estar parlant en un dels programes anteriors. I de fet és una expressió que té una raó històrica al darrere, com la majoria de les expressions, no? Segons hem estat buscant, el 22 de setembre de l'any 1843, és a dir, no és abans d'ahir això, vull dir, fa ja un temps, no? Joan Prim va ordenar bombardejar Sant Andreu del Palomar. S'ho jugava tot. I avui encara queda així com una marca de la guerra, no? Després de... espera't perquè tela, vull dir, la cosa té tota una explicació. El que va passar va ser que va encendre els ànims de moltes poblacions catalanes perquè van veure que podia bombardejar Sant Andreu i aleshores el general Prim, la veritat és que tenia un gran risc i volia sufocar els revoltats. Es va trobar allò, ostres, ara jo, saps, vaig i tiro la bombeta, no? I ara què passa, no?
I aleshores va pensar que si no sufocava aquesta gent, diu, podia acabar dins d'una caixa. És a dir, d'una caixa s'entén dins Sí, sí. d'un taüt, no? Mort. Però que si aconseguia sufocar tot aquest mal moment, el que li donarien seria una faixa de general, les típiques les faixes, les bandes, no? I llavors l'expressió té aquest origen, és a dir, o caixa o faixa, no? Depenent de si l'home aconseguia sufocar les masses o no. Jo què sé, aquesta gent feien unes coses que... Sí, bé, doncs jo crec que ja estem acabant. L'únic que volia fer una menció, tampoc ens estendrem gaire, però era una iniciativa que hem vist Sí, fa uns dies, que es diu Emergència Lingüística en Alimentació, no? sí. I que ara ja ha acabat, però que d'aquí uns dies sortiran les paraules que s'han trobat, bueno, que han anat sortint d'un procés participatiu, crec que està obert, i que les farem, que les direm, però ens pots explicar res, 2 cèntims de què era Sí, aquest? faig una pinzellada del tema perquè, clar, vull dir, el 15, del 20 de setembre al 15 d'octubre es van estar fent un recull d'aquestes paraules, d'acord? Ara ja, diguéssim, el termini per presentar paraules ha acabat. En aquest cas es diu emergència lingüística en el món de l'alimentació. Jo afegiria que hi ha una emergència lingüística en general, eh? Jo aniré dient-ho al llarg de tots aquests live perquè penso que el que hem de tenir és aquesta consciència que hem d'utilitzar la llengua tot arreu on puguem, d'acord? Però en tot cas, parlant concretament d'aquesta emergència lingüística en el món de l'alimentació, resulta que, clar, com que aquí se celebra la Setmana de la Ciència, no? La Setmana de la Ciència del 2021, i aleshores del 20 de setembre al 15 d'octubre es va establir aquest termini per recollir paraules que puguin haver quedat en desús o, saps? Però en el món de l'alimentació específicament, Llavors, es pot participar tant en paraules en català com en paraules en castellà, Vull dir, no estem parlant només de... Saps? Segur que les àvies i tot això deuen utilitzar paraules que realment nosaltres ara ja no les fem servir. Aleshores, aquestes paraules poden ser verbs, poden ser noms, adjectius, però relacionades amb qualsevol àmbit de l'alimentació, d'acord? Com ara l'agricultura, la ramaderia, la pesca, la cuina, i llavors es valorarà a veure si són mots que han quedat en desús o en perill d'extinció, ja ho decidiran, no? Llavors, en principi es fa, o sigui, la participació pot ser accessible a tots els àmbits, jo què sé, doncs a les biblioteques saps? Hi ha unes biblioteques concretes que participen d'aquest recull de paraules, que són Biblioteca de Collserola, la de Sagrada Família, la del Poble Nou, la de Vilapicina i la Torre, i llavors la de les Corts, d'acord? Llavors, segons tinc entès, l'equip organitzador recopilarà totes les paraules i llavors hi haurà un jurat que en seleccionarà 28 segons els criteris de rellevància lingüística, és a dir, si ha quedat més en desús, no sé, vull dir, ells seran els que ho decidiran. I de l'1 al 28 de novembre aquestes paraules es donaran a conèixer a través dels canals oficials de Barcelona Ciència i equipaments dinamitzadors, d'acord? Per tant, en principi la cosa és aquesta. Jo no sé si vosaltres com a biblioteca podreu també fer-ne una difusió, no, això ja no ho sé. Ho farem, suposo que ho farem a les xarxes socials de la biblioteca i després, així que surti el llistat de paraules, quan tinguem el següent cafè, no sé si entrarà en el de novembre o en el de desembre, les podem també repassar una mica. Sí, jo, de totes maneres, encara que hagin quedat a fora de termini, les persones que ens vulguin fer alguna aportació, imagina que diu, ostres, fixa't, hauria estat interessant perquè a casa meva es deia tacatà. Per què no ens ho dieu aquí o per què no ens envieu algun Els podeu missatge enviar i un missatge privat a qualsevol dels perfils, el nostre o el del consorci? vostre? Sí, Sí, i la recollim. I si no, doncs farem això, farem el recull les paraules que surtin seleccionades, estarem pendents i les comentem. sí, sí. Ara no m'he apuntat quan ens tornem a veure, Marta.
És el divendres... Sí, el 12 de novembre, sí? Vale. Ui, que en Per tornava tant, a passar que una vegada es va passar... Quin dia era? per cert, abans de marxar, una consulta que m'han fet perquè la comentem en aquest primer programa, i és la consulta de, ostres, se m'ha caigut no sé què, o se'ns cau el país, o m'he caigut. Tot això és correcte? Tu què diries? No sé, Ara ens canviem la truita. No, a veure, la professional del català ets tu. Jo diria que no, però perquè si l'estàs plantejant, però seria el típic error que jo podria cometre Sí, perfectament. sí. Hi ha un mal ús aquí, hi ha una suma de pronoms i tal. És a dir, en castellano se me ha caído no sé què, pues puede ser. Però en tot cas a nosaltres m'ha caigut i ja està, se'ns cau el país? No, ens cau el país, o m'he caigut, ai, m'he caigut i m'he fet mal. No, he caigut. He caigut i m'he fet mal, sí, però no m'he caigut i m'he fet No mal. m'he caigut. Vale. Aprofito la vinentesa perquè ja que va ser una consulta, a veure si sortia en aquest primer programa, doncs qui l'ha feta, allà, aquí la tens. Ja té la resposta. Molt bé, Marta. Doncs moltes gràcies, bon cap de setmana. Igualment. Que no et surtin sossos, que no et surtin, he de revisar els apunts. No senyora, t'ho dic així, ras i curt, no. No, hem d'aprofitar encara aquest bon temps que ens fa, que jo no sé fins quan durarà, però d'entrada està fent una tardor així bastant caloroseta. Sí. Doncs ens veiem el 12 de novembre. Ens veurem el 12 i serem dins de la... He de recordar, és veritat, 12 a les 12. 12 de l'11, Sí, això sí. Sí, 12 de l'11, que serà la setmana aquesta de teòricament la de l'estiuet de Sant Martí. Pronosticarem a veure quin temps ens fa. Sí? Molt bé. Adéu, que vagi bé. Adéu, que vagi bé. Adéu.